becari en el servei d'infraestructures i vull fer un breu comentari sobre el treball que s'ha fet des del servei en aquest aspecte de la certificació. Va començar amb els estudiants dels propis campus, que el seu treball final de carrera era la certificació dels seus propis edificis. No? I a partir d'aquí el servei revisava tot i fèiem els certificats. Aquí, com podem veure en la diapositiva, tenim colorejats tots els edificis del campus amb els seus certificats. Si faguéssim una mitja, no? O els agaféssim tota l'UPC com a un conjunt, podem veure que tindríem més o menys la lletra C. La lletra C. Aleshores, això què vol dir? No? Que anàvem en un bon camí en eficiència i consum dels edificis, però encara tenim marge de millora. I ara en el que estem treballant pròximament en el servei és implementar tota aquesta informació a la pàgina web d'UPC Sostenible. Com podem veure a la dreta de la pantalla, disposarem de tota aquesta informació a la web amb els certificats, l'informe de consum energètic, la gent que ha participat en l'elaboració de certificats, si hi ha algun alumne. I res més, fins aquí estaria. L'últim, que pròximament jo faré el TFM sobre quina seria la millor estratègia d'optimització per descarbonitzar encara més i augmentar l'eficiència de tota l'UPC com a campus.